parlar, de continuar parlant de la campanya de prevenció d'incendis, i avui ho fem de la mà del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, en concret d'un enginyer forestal. Ell és l'Eusebi Casanovas. Molt benvingut a l'Illa dels Flamencs. Què tal? Molt bé. Bon dia, gràcies. Molt bon dia. Hem de parlar de prevenció d'incendis forestals i quina tasca o quin paper té el departament, el teu departament, en aquest cas el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat. Primer de tot, coneixem quina és l'estructura d'aquest departament per saber després quin paper fa. Sí, bé, bon dia. Gràcies per haver-nos convidat. El Departament d'Agricultura, l'estructura que té sobre el territori... Ara ho veurem en pantalla, si els companys ho punxen. Sí. Ara, aquí està la... Sí, això és el que es coneix com l'administració forestal i que és la que té encomanada les tasques de prevenció d'incendis i més concretament la secció de boscos i que correspon a la Subdirecció General de Boscos. Podem passar... El que té encomanades són les feines del que nosaltres diem la silvicultura preventiva, que correspon al que diem que és la gestió de les masses forestals i la construcció i manteniment d'infraestructures complementàries, com poden ser camins i punts d'aigua. Són elements molt importants, ja no tan sols per prevenir un incendi, sinó perquè un incendi que ja està provocat no es faci més gran, perquè els camions, per exemple, puguin accedir fàcilment a través d'un camí que vosaltres esteu mantenint. És a dir, que les tasques que feu no tan sols són de prevenció, sinó d'evitar la magnitud d'un incendi, també. Sí, el que hem d'entendre i la gent ha de començar a conscienciar-se és que incendis forestals sempre n'hi ha hagut, incendis forestals sempre n'hi haurà i continuaran havent, però que el problema el que nosaltres tenim són els grans incendis forestals. I és el que hem d'intentar minimitzar i és el que sobre intentem actuar perquè no es produeixin aquests grans incendis forestals. Nosaltres, en tots els... La nostra tasca del que parlem, del que diem abans de la silvicultura preventiva, intentem actuar sempre sobre el combustible. Intentem... El combustible, bàsicament, perquè en tot foc el combustible és una de les parts, una que intervé. Una cosa és el comburent, que és l'oxigen, aquí no podem intervenir. El calor és el que hi ha, tampoc podem intervenir, però en tot foc ha d'haver un combustible. I aquí nosaltres tenim un marge de maniobra, que és en el que podem actuar. I després, quan hi ha un incendi, el comportament d'un incendi, també intervé el combustible. Del triangle del comportament tenim la meteorologia, sobre la qual tampoc podem incidir, la topografia del terreny és el que hi ha, però el combustible és un factor molt important i és sobre el que nosaltres també podem incidir. Per això, sempre, quan parlem de silvicultura preventiva, estem parlant de com canviem el combustible existent perquè ens afectarà el foc i ens afectarà el comportament de l'incendi. Per tant, sempre treballar sobre el combustible. Passem de diapositiva per saber, en aquest cas, on hem d'aplicar la silvicultura. En aquesta imatge que estem veient aquí, és d'un incendi. Això és un gran incendi, és l'incendi de Rasquera del 2012 i està considerat un gran incendi per aquesta fotografia. Un gran incendi és aquell incendi que en un moment determinat i de manera continuada surt de capacitat d'extinció. Per tant, amb els mitjans existents no hi podem fer front. Llavors, el que hem d'intentar evitar són aquests grans incendis. Llavors, el que nosaltres treballem... És quan un incendi es torna descontrolat. Sí, hi ha diferents classificacions de grans incendis. Hi ha gent que diu quan l'incendi passa de més de 500 hectàrees, quan... Les definicions van canviant, però de manera generalitzada ja s'ha establert que és un incendi que de manera sostinguda, no de manera puntual, sinó de manera sostinguda, està fora de capacitat d'extinció, o sigui, sobrepassa els mitjans d'extinció. Llavors, aquests incendis cada vegada són més nombrosos, cada vegada afecten més superfície, i el que hem de fer és intentar minimitzar aquests grans incendis. I per això el que fem és... Ha de ser clau una planificació i una zonificació. Hem de tenir localitzats aquests grans incendis, quan es poden produir, en quines zones es poden produir, i sobre aquestes dades és on nosaltres entrem a fer actuacions perquè els incendis que es produeixen
que repeteixo, se produiran de manera natural, des de sempre han hagut incendis, però que un incendi no passi a ser un gran incendi, que és el que provoca les grans destrosses i les grans pèrdues. Incendis forestals n'hi ha pràcticament durant tot l'estiu, no? Sí. De fet, és l'època de l'any que podem considerar on hi ha més incendis forestals, perquè després és atípic que hi hagi un gran incendi forestal quan no hi ha tanta calor, quan hi ha època de més pluges. A Catalunya solen haver al voltant de 1.000 incendis a l'any, i aquesta dada se manté de manera constant. Sí que antigament es concentraven més a l'estiu, però ara cada vegada la temporada d'incendis, que abans anava de mitjan juny a mitjan setembre, cada vegada es va estenent més. I això és degut a que les condicions climàtiques estan canviant, però la vegetació, el model de combustible que tenim, també ha canviat. Per tant, no és normal que ens... Començarà a ser, a no ser no, anormal, trobar-nos grans incendis a la primavera i inclús a l'hivern. Eusebi, estem parlant ara, perquè s'ubiquin els espectadors, en aquest cas de les actuacions, ara parlarem de les actuacions que es realitzen per minimitzar els efectes d'aquests incendis. Són diverses les actuacions. Si et sembla, passem a la següent diapositiva. A les següents anirem veient quins tipus d'actuacions feu per a modificar el comportament dels incendis, no? Sí, bàsicament, tal com dèiem abans, les nostres actuacions és en canviar el model de combustible, és actuar sobre la vegetació, que és l'únic factor sobre el que nosaltres podem incidir. Per tant, els tractaments que nosaltres fem, bàsicament, són àrees de baixa càrrega de combustible, que és canviar el model. Una de les àrees de baixa càrrega de combustible són les àrees estratègiques. Aquí el que es busca és que quan el foc arriba, canviar el seu comportament per a que els mitjans d'extinció tinguin una oportunitat. O sigui, sense aquests tractaments el foc vindria amb unes condicions de virulència molt grans, no hi hauria cap possibilitat, i amb aquest tractament fem que l'incendi, quan arriba i es troba en aquest nou model de vegetació, els bombers puguin tindre baixa la seva intensitat i, per tant, baixa la seva longitud de flama, i, per tant, els bombers poden tindre una oportunitat. Passem a la següent diapositiva. Sí. Veurem. Vale. Les franges auxiliars són un altre tipus d'àrees de baixa càrrega, que aquí el que és... són llocs on nosaltres ja tenim localitzats que el foc aquí arribarà amb poca intensitat, bé sigui un foc de flanc o de cua, i nosaltres el que fem és canviar el model de vegetació perquè l'actuació dels bombers, que ja de per si la flama aquí vindrà amb condicions reduïdes, però ajudar perquè la seva actuació sigui més eficaç. Però ja entenem que aquí el foc no vindrà de cap, no vindrà amb gran intensitat. Passem a la següent, veurem encara més comportaments, més escenaris possibles. Vale. Aquest, per exemple, què és? Sí, són àrees complementàries, són llocs on la vegetació nosaltres la deixem una mica més densa, i aquesta àrea complementària el que ve és ajudar a les dos altres tipus d'àrees que hem parlat abans, a les franges i a les àrees. El que fem és que amb moltes hectàrees, amb aquests tractaments, amb aquests canvis de vegetació, el que fem és que sigui complementària perquè les altres siguin realment eficaces. Uh-huh. En molts de llocs, les altres àrees, el foc vindria amb una intensitat tan gran que no seria suficient. Per tant, aquesta àrea és prèvia a les altres àrees per allà ser com un punt previ a les altres... És una manera d'anar desescalant el foc a poc a poc. Molt bé. Mm-hmm. Molt bé. Amb els nous incendis... A mesura que anem entrant dins... Amb els nous incendis que ara tenim, les intensitats de foc, s'està parlant dels focs tan virulents que ara tenim, amb les àrees que hem fet sempre tota la vida, ens estem adonant que no és suficient, i per tant cal aquestes àrees complementàries que ja amorteixen el foc per després que les àrees siguin realment eficaces. Aquesta és una franja de protecció. Sí, les àrees de... Quina seria la franja? És aquesta zona, sí, al camí, o sí, la sí. zona... Això d'aquí concretament és la Franqueta, a Horta de Sant Joan, i aquestes àrees recreatives han de tenir al seu costat una franja de protecció. Tal com diu la paraula, està lligada a urbanitzacions, a àrees recreatives, a llocs on se concentra la gent, i en teoria
bueno, en teoria, el que es preveu allí és que en cas d'incendi la gent es pugui quedar a l'àrea recreativa dins de la urbanització perquè sigui un lloc segur. Perquè la urbanització, l'àrea recreativa sigui un lloc segur, hem de fer aquestes àrees, franges de protecció al voltant, per la que la gent es pugui quedar allí fins que passi l'episodi de l'incendi. Passem a la següent diapositiva, si et sembla, veurem plans d'accessibilitat i visibilitat. Sí. Això bàsicament està lligat als camins. Els camins forestals han de tenir una franja d'accessibilitat o de visibilitat per tal de millorar per tal que el seu pas per les zones boscoses sigui molt més ràpida i molt més segura. No estan pensades per parar un foc o per actuar sobre el foc, sinó per ajudar que el trànsit de vehicles sigui molt més àgil. Passem a la següent, veurem encara més qüestions sobre seguretat per a... Sí, és un altre bloc, no són àrees de baixa càrrega, sinó que són àrees de seguretat i estan lligades. Àrea de seguretat com a tal són zones lligades, per exemple, a punts d'aigua, que és, en cas d'incendi, en cas d'emergència, els bombers es puguen confinar, es puguen quedar allí. Igual com totes les altres àrees hem vist, la vegetació, els arbres queden, només es treballa sobre una part proporcional de la vegetació, en les àrees de seguretat i en les franges de seguretat, la vegetació va totalment eliminada. Són zones, en les àrees de seguretat concretament, en cas d'emergència, que pugui quedar allí el cos de bombers, i les franges de seguretat estan lligades a carreteres, a vies, que han de tenir la seva franja de 2 metres, 4 metres, al seu voltant, sense vegetació. Fantàstic. I passem a la següent diapositiva, que ja es refereix a què cal realitzar per modificar el comportament i la intensitat per adequar aquestes zones. Són aquests 4 punts a tindre en compte, no? Els treballs per al tractament de la vegetació. Sí, bàsicament nosaltres el que busquem amb el tractament de la vegetació és que el foc arribi amb unes condicions determinades i que doni una longitud de flama, una flama determinada. Una flama per dalt de 2 metres d'alçada està fora de capacitat d'extinció. Per tant, nosaltres el que fem és fem un tractament a la vegetació per tal que el foc arribi a tindre una longitud inferior a aquests 2 metres. Què fem? Quan hi ha massa arbres, quan hi ha arbres tombats, quan hi ha arbres dominats, quan hi ha arbres malformats, fem la tallada d'aquells arbres i retirem els arbres perquè les restes no queden allí. Fem la poda dels arbres que queden. És molt important que el foc, quan arribi a una zona boscosa, creme de superfície, o sigui, creme les herbàcies el més baix possible. Per tant, és important que aquell foc no pugi dalt a les capçades dels arbres. Per a no pujar dalt a les capçades dels arbres, hem de fer aquestes podes, que normalment les fem a 4 metres. El sotabosc, si hi ha un excés de sotabosc, que també ens augmentaria molt la intensitat del foc i l'alçada de la flama, el que fem és l'estassada del sotabosc. En funció de si el sotabosc és molt abundant o no, en funció de la situació, l'eliminem tot o parcialment. I totes les restes que nosaltres hem generat, de la poda, de la tallada dels arbres, tot això queda eliminat. Queda una imatge, com la imatge d'aquelles que han vist, que han vist els arbres molt alts, en les podes altes, i tot el de baix sense restes. Aquests 4 punts que veiem ara mateix en pantalla, s'ha d'actuar a tot arreu? Estem parlant que s'han de fer actuacions a qualsevol espai? Hi ha determinades zones que són preferència del vostre departament per poder-hi actuar? Econòmicament i tècnicament és inviable actuar per tot el territori. És molt car. Aquestes actuacions, estem parlant que els imports de fer una hectàrea és molt elevat. Llavors, és molt important fer una planificació. Amb la planificació, que ja ha sortit el concepte abans, anteriorment, amb la planificació el que fem és buscar aquells llocs concrets on podem tenir grans incendis i en aquells llocs on és més fàcil treballar i on és més eficaç treballar. Per tant, aquestes zones que nosaltres hem localitzat, utilitzem programes informàtics, simuladors d'incendis, que ens diuen quina intensitat de foc hi hauria allí. I després fem els tractaments i veiem que amb els tractaments la intensitat de foc és molt inferior i, per tant, allí els bombers tenen una oportunitat. És molt important la planificació. No podem actuar per tots els llocs,
perquè seria inviable, però amb la planificació busquem aquells llocs molt concrets on allí els bombers poden tenir una oportunitat. Amb aquesta planificació hi participen bombers, per suposat, i l'administració forestal, que és la que porta els treballs. O sigui, se'ns acaba el temps, sí. I no tenim més temps per passar més diapositives, però si et sembla, el que fem és convidar-te a que el dia 4 de setembre, que tenim un nou espai per poder tornar a parlar de prevenció d'incendis, puguis tornar a vindre i acabem de comentar aquestes qüestions. I a més parlar també d'altres, com per exemple l'any passat, que ara fa el juny va fer un any, feia l'any de l'incendi de la Ribera d'Ebre, un dels incendis més grans dels últims anys a Catalunya. Parlarem d'aquesta qüestió i acabarem de parlar de la tasca del vostre departament i en aquest cas dels enginyers forestals. D'acord? Molt bé. Moltes gràcies, Eusebi. Gràcies.